Molt bon dia. M'he atrevit a fer aquesta petita gravació per apropar-me una mica més a tots vosaltres. Espero que estigueu bé. Us transmeto algunes informacions en relació a les celebracions de Setmana Santa que s'acosten. Els temples estan tancats i seguiran tancats. Ens unirem espiritualment a les celebracions d'aquests dies de Setmana Santa. Haurem de créixer en la comunió espiritual. Les opcions per seguir les celebracions de Setmana Santa per televisió o per internet són moltes i molt variades. Us comunico quins són els horaris en els que jo celebraré l'Eucaristia. Em toca celebrar els oficis de Setmana Santa sol, sense poble, i això és totalment nou i totalment estrany per mi. Us demano que pregueu, que no deixeu ni deixem de pregar, sobretot pels malalts, pels qui viuen el sofriment més de prop, pels qui han perdut algú, per les nostres famílies, pels nostres amics, pels nostres parents. I no oblideu mai que quan Jesús semblava més feble, més adolorit, més afeblit per tot, ell no deixava mai d'estimar ni d'estimar-nos.